Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Per als que no ho sabeu, a banda de ser lectora empedernida, soc també escriptora o ho intente. Fins al moment he aconseguit publicar 3 llibres. 2 llibres infantils per a edats d'entre 6 i 8 anys i un àlbum infantil que és a partir de 6-8 anys. Baix en la caixa d'informació vos deixo l'adreça de la meva web com a autora, on teniu la informació de on podeu trobar i comprar els llibres que ara vos ensenyaré, i a banda també teniu informació dels projectes que estic fent actualment, dels quals també us parlaré més avant en el vídeo. Vos deixo també els enllaços a les webs dels il·lustradors, perquè ara veureu quins dibuixos tan preciosos, per si teniu curiositat d'entrar en les seues webs personals. El primer llibre es diu La sopa de lletres i el podeu trobar en totes les llengües de l'Estat perquè hi s'ha publicat simultàniament. Ramon Pla, que és l'il·lustrador d'aquest llibre, ha dissenyat diversos anys La falla de na Jordana a València i també treballa com a dissenyador per a la firma Lladró. És el conte d'una xiqueta que es diu Raquel, a la qual no li agrada ni menjar sopes ni menjar verdures. A través de la sopa de lletres i les lletres que va reunint i la seva imaginació i les paraules que formen la sopa, va tastant coses de sabors tan indefinits com les abraçades, la lluna o com seria tindre un germanet. Si teniu curiositat per veure si Raquel al final s'alimenta correctament o què s'imagina amb les lletres de la sopa, així el teniu. Després vaig publicar per a la mateixa edat, que és de 6 a 8 anys, Boleta i Llarga. Fou dibuixat per Mònica Calvo. Boleta és esta preciositat d'elefanta que tenim així i Llarga és esta girafa tan bonica que està al seu costat. Boleta és una elefanta que vol ser alta i esvelta com una girafa i Llarga és una girafa que vol ser sàvia i gran com una elefanta. I un bon dia es coneixen i es fan amigues. Penseu que sent tan diferents poden ser amigues? Què trauran l'una de l'altra? Si teniu curiositat, llegiu-lo. I el tercer llibre que vaig publicar fou l'àlbum il·lustrat Llegeix-me. És possible que hàgiu vist per internet una frase meua sobre la C trencada que ara us ensenyaré, il·lustrada per Paula Boneta, que segur que tots coneixeu. I l'editor d'Andana Editorial, Ricard Peris, va veure aquest dibuix, li va agradar molt la sintonia entre les dos i ens va encarregar una obra. És el meu primer text per encàrrec. Treballarem entre els tres simultàniament i d'ahir va néixer l'obra Llegeix-me, que és una versió nova d'Alícia en el País de les Meravelles, que en aquest cas és una Alícia lectora. Podríem dir-li Alícia en el País dels Llibres. De moment són les obres que he aconseguit publicar. Escrites en tinc moltes altres i ara estic fent-ne més. M'haureu sentit parlar en altres vídeos que actualment estic treballant de manera simultània en 3 novel·les. El meu pla és acabar-les, òbviament, i presentar-les a concursos literaris o dur-les a editorials. Són molt distintes entre si, jo mai havia pensat que poguera treballar en coses tan diferents al mateix temps, però el cas és que m'estan ajudant a avançar-les entre si. Jo, antigament, el meu mètode de treball era acabar, tancar-me en una cosa i quan l'acabava ja podia posar-me en la següent. Ara no, ara estic fent-ho de manera simultània i la veritat és que m'està anant bastant millor. Ja tinc planificat l'argument de la història i ja tinc escrits els primers capítols. De moment estic avançant, és una de les altres coses que estic fent ara aprofitant l'estiu. La primera és una novel·la juvenil que té com a protagonista una xica booktuber que està implicada en un misteri familiar. El segon és una sèrie de novel·les juvenils, és a dir, que n'hi haurà diversos volums, i el gènere és fantasia. I la tercera és una novel·la per a adults de ciència-ficció que tracta i qüestiona el sistema polític de la societat futura que jo presento en l'argument. Si ja heu llegit o comprat o teniu curiositat per algun dels llibres que vos he ensenyat, deixeu-m'ho també a la secció de comentaris.